Col·lectius estudiantils de les diferents nacions oprimides dins de l'estat espanyol que han signat aquest manifest l'han donat conèixer de l'estudiantat i l'opinió pública en general el nostre ampli rebuig a les reformes plantejades pel govern de Mariano Rajoy i especialment per les retallades d'educació promogudes pel ministre d'Educació. Altres proposem des de cadascun dels pobles dels quals representem una alternativa socialista i independentista, on els poders econòmics i polítics resideixin en el poble, on no sigui possible destruir fonts de riquesa col·lectiva com l'educació. Processos i no simples objectes de compra i venda condemnats a ser espectadors i patidors dels terribles esdeveniments. Dia a dia, des de cada centre educatiu, hem de lluitar contra cada mesura imposada pel govern i cercar alternatives necessàries per... Prou retallades a l'educació! Prou retallades a l'educació! Prou retallades!